Cagabandúrries, galifardeu, curt de gambals. No pateixis, que no t'insulto a tu. És que en català tenim tanta riquesa en insults. Acompanya'm a descobrir quin és l'insult preferit dels catalans. Cap de carbassa. Borinot. Carnús, del Pirineu. Fill de puta. Tanoca, ballús, tros de soca, també està prou bé. Xitxarelo, babau. Tros de quòniam. Carallot. Jo no soc català, però parlo. Jo soc de Saragossa. Fa 12 anys que soc aquí. A mi un que m'agrada molt, que es diu molt aquí, és Malindro. Brètol. Cap de suro. Capsigrany. Somniatruites. Torrecollons. Barroer. Mira que sóc rus, però mira, marrec. I per tu, gamarús, quin és el teu insult preferit en català? Escriu-lo als comentaris i segueix al nacional.cat, malparit. Sabies que la Muixca i la Batguial són germanes i que la Muixca té una germana bessona idèntica a ella que també es dedica a la música? T'expliquem tots els detalls de la família Farelo. L'Eduard Farelo està casat amb Eva Soler i tenen 5 fills. L'Alba, coneguda per tots com Batguial. Es un placer conocerte, quizá tú me traigas pena. La Paula i el Bruno, que són els dos germans més desconeguts, i l'Irma i la Greta, les dues bessones que se dediquen a la música per separat. L'Eduard Farelo és un reconegut actor català que ha aparegut en moltíssimes pel·lícules i sèries. I està casat amb l'Eva Soler, que juntament amb la Paula donen molt suport a la carrera musical de les seves germanes. En Bruno és el tercer germà i l'únic, i és el que menys coses sabem. Recentment vam veure que va ser un dels organitzadors de la festa Chapeo a Barcelona, on clarament hi va assistir tota la família Farelo. El que no sabies potser és que la Batguial en realitat es diu Alba, de Vilassar de Mar, i és la més famosa de tota la família. Una família catalana nascuda a Vilassar de Mar que ara està en el focus de l'Star System català per les seves carreres musicals. Millor inspiració, amor o desamor? Desamor, sempre. Una cançó en català és un repte o una necessitat? Una necessitat i una inspiració. T'han escrit després d'escoltar una cançó i dir això és per mi? Moltes vegades, a més jo dic moltes vegades noms, o sigui que sí, vàries. Per tant, missatge directe o metàfora embolicada? Un pot de tot, 50-50. Escriure sobre el desamor és... Teràpia. Una paraula que defineixi no t'enamores. Tristesa o intensitat. Amb qui faries una col·laboració en català? Oques grasses. Per plorar, música o bé silenci? Silenci. T'estimes més escriure sobre quan s'acaba l'amor o quan comença? Quan comença estic ocupat en fer-ho bé, o sigui que quan acaba. Per tant, quan estimes, ho dones tot o et reserves una miqueta? Ho dono tot, el que a vegades m'apac. Quina és la millor cançó de desamor? Roses de l'Oreja de Van Gogh. I la millor d'amor? Ostres, no sabria dir-te. És que d'amor control bastant poc, o sigui que tiroteo. I això Xavi Bo de fa 5 anys, què hi diries? Que està tot bé, que estigui tranquil, que continuï treballant.